Avui parlem de la pirotècnica Crespo, més de 100 anys encenent els cels d'Espanya, de la Comunitat Valenciana i especialment d'Alzira. La història de la pirotècnica Crespo es remunta a l'any 1920, quan Aurelio Crespo Puig va transformar la seva passió per la pólvora en un llenguatge de llum i de so capaç d'emocionar a generacions senceres, com així ha ocorrit. El que va començar com un ofici artesanal es va convertir en un patrimoni compartit, en una tradició que no sols il·lumina els cels, sinó que també encén els cors i enforteix la memòria col·lectiva als que ens agrada la pólvora. Aurelio no va anar únicament com a fundador, va ser també l'espírit creador que va transmetre a la seva família una herència on l'art, la valentia, la innovació els han donat sempre la mà. En el pas dels temps, aquell somni no es va apagar. Els seus descendents van saber custodiar i, a més, ampliar aquesta obra iniciada per Crespo, demostrant que la pirotècnica no és només un negoci, sinó és un símbol cultural que ens identifica als valencians. Avui, sota la direcció de Vicente Rodríguez, net del fundador, la flama continua viva. Es projecta al futur amb en la mateixa intensitat, unit sempre, com dia, tradició, emoció i modernitat en cada tramo d'esta indústria. Pirotècnica Crespo representa més que un espectacle. Cada mascletà i cada castell són rituals col·lectius on la pólvora parla un idioma universal, el de l'alegria. Una alegria compartida en la unió dels pobles i també en la reafirmació de la nostra identitat festiva a través de la pólvora. En els seus muntatges, la pirotècnica Crespo conviuen l'essència artesanal heredada amb les noves tecnologies que garanteixen seguretat, precisió i, sobretot, la innovació també de les noves tecnologies. Així, estan aconseguint que la tradició no es quede acorralada en el passat, sinó que continue evolucionant per a emocionar a les noves generacions, sobretot aquestes noves generacions com és el net del fundador. Els reconeixements avalen la trajectòria de la pirotècnica Crespo. Rècords Guinness en l'any 1991, amb la traca més llarga del món, marques històriques en Alzira, fins que van aplegar als 22.500 metres de traca, premis nacionals en concursos i mascletades, i una presència constant des de l'any 1989 en la plaça de l'Ajuntament de València, que està considerat com el gran temple de la pólvora. Això se suma el castell de la Nit Màgica, que en l'any 2025 va ser una fita que ha quedat gravada en la història de les falles de València. L'Ajuntament d'Alzira, conscient de la importància d'aquesta empresa i de la seva projecció cultural de la nostra ciutat, li va atorgar la insígnia d'or al seu reconeixement, al reconeixement de la projecció del nostre poble en el País Valencià i en el conjunt d'Espanya. Un gest que simbolitza, com dia, aquest reconeixement no sols de l'Ajuntament, sinó tot un poble, cap a una saga que ha sabut unir passat i futur en el món de la pólvora. A València i Alzira, Crespo no dispara solament ruïdo ni color, dispara sentiment, dispara orgull i dispara història. Perquè cada mascletà és un bateig compartit, un recordatori de que la pólvora, com dia, no és únicament explosió, sinó també és la real de la identitat, la real de la cultura, una cultura viva que es transmet de generació en generació, com així ho ha fet la família Crespo. Nosaltres, des de l'Associació de Comunicació Digital d'Alzira, volem en este vídeo reconèixer a una empresa familiar que porta més de 100 anys
fent de la pólvora una gran festa. Per tant, només tenim que dir enhorabona a tots, des del fundador, després passant per el seu gendre i ara per el seu net. Continuen fent història, continuen donant alegria per als pobles. La pólvora és olor, és alegria, és llum i és color.